Jo vaig decidir fer un batxillerat científic amb un cicle de farmàcia perquè jo no em veia en un batxillerat però ho necessitava per fer la carrera. Llavors vaig pensar que si feia les dues coses juntes se'm faria més fàcil perquè no seria tot tant com assignatures de batxillerat. Aquest batxillerat es diferencia dels altres perquè a l'estar juntat amb un cicle, doncs la forma de fer les coses al cicle és molt diferent que a un batxillerat i al fer-ho en 3 anys també és com que no amplies tant i estudies només com el que entra més a la selectivitat, que és el més important. Fem les matèries de batxillerat, que són les normals. Amb les assignatures adaptatives fem biologia i química i al cicle fem tot el funcionament d'una farmàcia i com funcionen els medicaments i tot, i després també fem anatomia i promoció de la salut. Al batxillerat aprenem com els batxillerats, però al cicle sí que aprenem d'una forma com més dinàmica tot, fem més treballs en grup també i és molt diferent a un batxillerat. El que més m'agrada és que al fer les dues coses aprens moltes coses noves que d'una altra titulació no aprendries i és molt interessant, sobretot si estàs interessat en l'àmbit del món sanitari. Jo ho recomanaria per persones que estiguin interessades en el món sanitari i ja que si vols fer una carrera estàs molt més preparat perquè ja vas fent assignatures que estan més centrades en allò i a part d'això també tens moltes més sortides perquè pots fer com un grau superior, una carrera o un grau mitjà també si volguessis. I el bo també és que després quan acabis la titulació, mentre estiguis estudiant una carrera ja pots estar treballant en una farmàcia.